necesita que le des tu opinión de mierda. Un montón de temas sueltos e inconexos. Agarran el veredicto del experto. Cuanto antes, forma parte de ese 90%, depende de que se cree mejor que el resto. La gente está buscando en internet opinión de mierda. Todo el mundo quiere conocer tu opinión de mierda. Estás en tu derecho de brindarnos una mierda de opinión. Què tal? Bon dia. És dimecres 30 de març i us ho direm tranquil·lament. Estem fins als pebrots, fins als mateixos pebrots de la pluja a Barcelona, que a més no serveix per una punyetera merda. Això que diuen que hi ha sequera i tal, no serveix per res tota la pluja que cau aquí. Em va directament al mar. No la podem retenir i, per tant, la sequera continua. Jo només espero que plogui a la resta de Catalunya, ho sento pels que sou de fora de Catalunya, però també és bona la pluja, no només pels camps, sinó també perquè els embassaments s'omplin i tinguem aigua per tot el que queda d'any. Però aquí, ara mateix, al mes de març, estem fins als pebrons. A més, volia mirar una cosa, a veure si hi ha sortit, per acabar de rematar el dia, no? Que és una cosa fantàstica, que és, anem a veure, hi ha sortit... Patapam, Inflació, 9,8%. Històric, Ens agrada això de lo històric. 9,8%. Ja podem tancar, Tots plegats, perquè aquest mes de març ha estat realment espectacular, en negatiu, naturalment. Però 9,8%. Jo, a més, continuo amb l'al·lèrgia, perquè tot això ja s'ha anat al mes de març amb aquesta merda de temps. O sigui, que avui estic d'un positiu que puja, tu. Estic francament content. Bé, sí que estic content perquè a la tarda, a les 7, a Osona em diuen que allà plou força. Bon dia, Macortés. A la Emma diu, bon dia, des d'Osona aquí plou força. Bé, està bé, a Osona que plogui, crec que està bé que plogui. Ara ja no sé si no és bo que plogui a Osona o ha de ploure més amunt encara. Però, en fi, així estem. Jo avui m'he posat per l'ocasió, vinc amb la moto, sort que tinc aquesta cosa que em cobreix de dalt a baix, i bé, doncs això, entre la pluja, el 9,8%, la meva al·lèrgia i tal, estic d'un positiu meravellós. Deia que sí, que estic content perquè a la tarda, a les 7, si Déu vol i no plou, perquè ja sabeu que a Barcelona, quan plou, la gent no surt de casa. Perquè, clar, perquè plou. Ja m'agradaria veure-us a vosaltres vivint al País Basc o a Londres. No sortiríeu de casa mai. És a dir, per vosaltres el confinament seria el vostre estat natural. Doncs això, que a les 7 de la tarda a la No Llegiu del Clot ve Cristian Alarcón, que és el guanyador del Premi Alfaguara, i farà una conversa amb Olga Merino a propòsit d'això. El Tercer Paraíso, que és la novel·la que ha guanyat el Premi Alfaguara, que són les reflexions d'un tio xilè, però que viu a l'Argentina i que llavors recorda el que va passar a Xile. I aquí diuen que és una novel·la, no t'ho perdis, novel·la sin género, híbrida i poètica. I després he vist alguna altra cosa per aquí. Bé, no ho sé, vull dir que això... El Tercer Paraíso. Ho presentem a les 7 de la tarda a la No Llegiu del Clot. Podeu anar-hi. I és més, encara que plogui, també hi podeu anar-hi.
Però, en fi, això cadascú és com és. Ja ho diu el Corominas, eh? Els barcelonins som vagos per excel·lència i quan plou ja som paquiderms inamovibles. Dit això, avui a la pissarra la Maria ha posat un poema de Lucien Blaga, que és un poeta romanès que a nosaltres ens agrada molt i que nosaltres l'havíem llegit en català, publicat per la col·lecció Malbec, i que ara la Corina Oproai l'ha traduït al castellà. Jo llegiré un poema, així, agafat a l'atzar, que es diu així. Mira tu, es diu Inscripció i comença dient los caminos que no andamos, especialment quan plou. Diu així. Los caminos que no andamos, los caminos que perduran en nosotros, también nos llevan, innumerables, a alguna parte. Las palabras que no pronunciamos, las palabras que perduran en nosotros, también descubren ilimitado nuestro ser. Las batallas que no libramos, las luchas que perduran en nosotros, también amplían en secreto nuestra patria. Las semillas que no ofrecemos, las semillas que perduran en nosotros, también multiplican al infinito de la vida. La muerte que no morimos, la muerte que perdura en nosotros, también ahonda nuestro silencio. Y por doquier, y a través de todas las cosas, echa sus cimientos la poesía. Lucien Blaga, poeta romanès que us recomano moltíssim. Teniu l'edició en català que va fer col·lecció Malbec. Aquest és un altre llibre, es titula La luz que siento. Està publicat per Pretextos i l'ha traduït Corina Oproai. Per tant, això d'entrada, que avui teniu la pissarra, després la penjarem, no com ahir, que vam fer un Pasolini i no el vam penjar. Però el que dèiem, dit tot això, a mi m'agrada molt aquella cançó que jo sempre li canvio el títol perquè crec que no és així, crec que és Always Looking the Right Side of Life, és a dir, sempre mirant el lloc correcte de la vida. A mi m'agrada Always Looking the Bright Side of Life, no? Mirant el lloc brillant de la vida, el lloc que brilla de la vida. Us ho recomano perquè si no estaríem tots per terra. Per tant, anem a buscar sempre the bright, el brillant, el costat brillant de la vida, que és el que paga la pena. Direu, hòstia, per què no treus això? Doncs igual, ja he començat, doncs ja ho deixo així. No? I no passa res. Quan era petit, jovenet, hi havia aquella frase de el que vale... Mira, Capità Ahab, veus? És un homenatge. És un homenatge al Capità Ahab. Call me Ismael. Què anava a dir? A mi també em recorda una mica a la pel·lícula aquella de terror, que no me'n recordo mai el títol, que sempre hi havia com tres parts i després van fer un apartat com de conya, però no me'n recordo el títol. Sé lo que hicisteis el último verano. Això, sé lo que hicisteis el último verano. Què anava a dir? Que no tindrà cap importància, naturalment. Sí. Això, quan era jovenet, hi havia aquella frase que deia el que vale, vale, i el que no, paletres. El que vale, vale, i el que no, paletres. Això es veu que al final el currículum que ja faran aquí al Departament d'Educació sí que inclou la filosofia com a optativa a l'ESO. Però es veu que Espanya no. Espanya no. S'han pres allò el que vale, vale, i el que no, paletres, no? I han dit, pues, saca filosofia perquè ja no vale. I ja està. Però jo amb els anys he canviat i sempre he dit que sempre ens quedarà Grècia. I últimament està passant això. Bàsicament perquè, una, ahir ens va arribar el nou llibre de Pedro Olalla, que va publicar aquell llibre fantàstic que es deia Grècia en el aire i l'anterior que es deia Història menor de Grècia. Pedro Olalla és un professor, cineasta, guionista, escriptor, i tal, que viu a Grècia des de fa molts anys, i és un llibre, aquest, més gruixit que els altres, es nota que està escrit en pandèmia, es diu Palabras de l'Egeo perquè és ell, o un personatge, un narrador, que està a l'Egeu, en un lloc de l'Egeu, al mar, esperant que arribi el seu fill. I llavors el que fa és escriure-li sobre el que significa per a ell Grècia. I per tant aquí surten, el subtítol és El mar, la llengua griega i los albores de la civilització. És un llibre magnífic com tot el que fa Pedro Olalla. Només
Avui llegirem bastant. Esta vez, cuando bajes del barco, estarás ya tan alto como yo. Se me está haciendo larga la espera. Hoy, a primera hora, cuando todo parecía dormido todavía, me vine a caminar descalzo por la orilla del mar. Mis pisadas y las olas que se deshacían suavemente en la arena fueron, durante un rato mágico, los únicos sonidos de la isla. Más tarde busqué asiento en la playa vacía, en el lugar donde ahora estoy, a la sombra de un viejo tamariz, con el tronco vencido por el viento y pintado de cal, hasta donde comienzan a crecerle las ramas. La primera página en blanco de este cuaderno en el que ahora te escribo refleja de forma cegadora la pletórica luz que vierte sobre el mundo el cielo del Egeo. Bien pensado, casi me atrevería a decir que no refleja solo la luz, que también es sensible al soplo de esta brisa cargada de sal y de tomillo, que el papel es uno de esos muros calientes del camino por el que trepa alguna lagartija, una de esas paredes encaladas del pueblo contra las que resuena el canto infatigable de las cigarras. Me deslumbra su blanco cuando voy a escribir, y tengo que hacer sombra con la mano. Luego, cada vez que levanto la mirada, me encuentro con el mar, de un azul aún mucho más profundo que el del cielo. ¿Y sabes? Así, como venida del silencio, casi escucho tu risa de niño, tu ya lejana voz de niño, repartiendo con asombro aquella alegría inesperada y pura que te produjo ver delfines por primera vez. Delfines de verdad, tan reales como en tu fantasía. Ahora acabas de cumplir los 17 y he decidido escribirte este cuaderno mientras te espero aquí, en la isla, porque tú, para mi sorpresa y sin que nadie te moviera a hacerlo, has decidido venir a cuidar de tu griego, de la lengua que aprendiste de pequeño como un milagro natural y sencillo, la lengua del colegio y de la calle, la lengua en que, jugando, les hablabas a tus coches, a tus insectos, a tus conchas, antes de separarnos. ¿Cómo puedo ayudarte a aprender una lengua que ya hablas? ¿Acaso interrumpiendo tu conversación con una clase de gramática cada vez que dejes escapar un gazapo? Sé que no acabaríamos bien. En realidad, más que ayudarte a aprender la lengua griega, lo que me gustaría es poder ayudarte a explorarla. O, para ser sincero, a amarla. Por eso, de momento, en los 10 días que faltan para tu llegada, voy a llenarte este cuaderno de cosas que he pensado y sentido todos estos años en contacto diario con lo griego. Y en contacto, también, con todo este pequeño gran mundo que se asoma desde tiempos remotos a las orillas del Egeo. Son cosas que no voy a ponerme a contarte cuando estemos juntos, claro está, pero que ahora, aquí solo, a la espera, puedo intentar dejártelas escritas para siempre. Així comença Pedro Olalla, Palabras del Egeo. Que no és bonic. I tot això us conduirà amb aquest to per la història de Grècia, per la llengua grega, pel mar grec, en fi. Meravellós, Pedro Olalla, com sempre. Mirarem de tenir-lo algun dia per aquí perquè és realment espectacular. Espectacular. Això. I ja que dèiem de Grècia, tornarem a llegir, no? Perquè, clar, ja sabeu que teniu el nou Califàtides, Califàtides, Teodor Califàtides. Està en català i en castellà. Jo avui us llegiré en català, que la traducció del grec modern és de la Montserrat Camps, i us llegiré al principi de Timandra, que diu a la contracoberta Califàtides, que és la seva millor novel·la. Jo no ho sé si és la seva millor novel·la, però sí que us he de dir que no sabem què té Califàtides, que agrada tant. Però tal vegada és aquesta proximitat, que vas llegint i vas pensant, hòstia, sembla que hi hagi algú explicant-te una història aquí a cau d'orella. No? Llegirem al principi, perquè us en feu càrrec, de qui és Timandra, d'on està plantejat l'escenari i de què va tot això. A mi em sembla meravellós, eh? Vull dir que ja podeu córrer a buscar Califàtides, perquè, insisteixo, no hi ha paper, no tindreu llibres, la inflació està al 9,8%, plou i jo tinc al·lèrgia. O sigui que, sort de Califàtides, tu. Sort de Califàtides. Diu així.
Jaia al meu costat, nu. El reflex del foc de la llar se li reflectia al front i feia brillar les gotes de suor com si fossin pedres precioses. Just en aquell moment es van sentir unes passes. Em vaig quedar glaçada. Ell tenia una respiració calmada, profunda. «Ve algú?», li vaig dir. «Que vingui qui vulgui», em va contestar. «Fa 25 anys que els espero». Llavors es girà del costat dret. Al cap d'un instant s'havia adormit. Sempre dormia sobre el costat dret. «No puc dormir sobre el costat esquerre», m'havia explicat. «No puc dormir sobre el cor». «El meu cor no dorm mai». Me'l vaig mirar, vacil·lant, amb una sensació indefinida de vergonya que em feia aclucar els ulls. Molts homes s'havien estirat al meu costat de la mateixa manera, indefensa, homes famosos, rics, poderosos, fins i tot una o dues persones. Els contemplava tots mentre dormien. M'agradava el curs lent del rostre, des de la sorpresa del plaer fins a la calma dels somnis. Però amb ell tenia vergonya. Jo, que normalment feia servir la vergonya com un ornament i de vegades amb guerrers simples com un art afrodisíaca. Qui sóc jo? Qui era l'home del meu costat? Qui eren els que venien? Preguntes senzilles i necessàries. Si vols expressar la teva opinió, també has de dir el teu nom. Són les exigències dels nostres temps. El nostre testimoni no és vàlid sense la nostra signatura. Em dic Timandra. El meu nom significa aquella que honora l'home i és el que he fet durant tota la meva vida. Podria dir que és la meva professió, que hom considera erròniament que és la més antiga del món. Sóc una hetera, hetera, prostituta, mercenària, papallona de la nit o qualsevol altre eufemisme que es faci servir. No és una professió gaire antiga. Al començament no era ni professió. Les dones i els adolescents sempre han estat instruments de plaer dels vencedors, i encara ho són. Algunes dones de renom ho han transformat en professió. Nico de Samos, Calístrata de Lesbos, Filènida de l'Èucada. Dones com aquestes han transformat l'esclavatge en professió. Per descomptat, sé molt bé que alguns riuen per sota el nas quan parlo de professió, però és millor ser una hetera que un polític. Perquè, com diu el meu amic, el cínic Leandre, el polític ha de satisfer com més gent millor al mateix temps. L'hetera no té cap necessitat de fer el mateix. El meu nom és Timandra. I sóc una hetera. He viatjat molt. Anava on em cridaven i quan era petita allà on cridaven la mare. Ella també era una hetera i probablement el nom que duia li havia donat algun home. Per què, si no, hauria anomenat Teòdota, una dona? Hi havia un temps en què la mare feia ombra a totes les heteres d'Atenes. I recordo un dia en què Sòcrates va venir a casa acompanyat d'uns quants joves, entre altres, un galifardeu que no reia mai, que es deia Xenofon. El filòsof estava, com de costum, de bon humor. Quan entrà, es va trobar la mare mig despullada. Un jove pintor, ara cèlebre, però llavors encara completament desconegut perquè tot just acabava d'arribar d'Heracleon, l'estava pintant. Sòcrates se la va mirar ben mirada i després, girant-se cap als acompanyants, els va dir: «Oh, amics, qui ha de mostrar reconeixement per aquí? Nosaltres que apreciem la bellesa de Teòdota o bé Teòdota, que ens la mostra?» Jo estava amagada darrere d'una columna i espiava la conversa. No la recordo tota. Només recordo que Sòcrates l'aconsellava sobre com conservar els admiradors i com fer-ne caure d'altres a la seva xarxa. «Però si no en tinc cap de xarxa», li responia la mare. Sòcrates va esclafir la riallada. «Tu tens la xarxa més ben teixida que existeix. Tens el teu cos». Aquell mateix vespre em vaig plantar molta estona al davant del mirall per veure si el meu cos s'assemblava a una xarxa. No s'hi assemblava i em vaig sentir decebuda. Aquest és el perill de les comparacions. Ens decep la realitat en lloc que sigui la comparació la que ens decebi. Més tard, havia de decebre'm moltes vegades, fins que vaig aprendre a seleccionar les meves comparacions.
Sóc la Timandra, la filla de Teòdota, de tant en tant la mare, quan passava estretós, m'acusava dient que per culpa meva s'havia retirat tan d'hora de l'ofici, perquè volia ocupar-se de mi ella mateixa. No volia que em criessin les esclaves. I així comença Timandra, de Teodor Califatides, que és la nova novel·la que ha publicat Galàxia Gutenberg, amb traducció al català de Montserrat Camps, i també hi ha traducció en castellà, que ara no recordo de qui és, però que no és de Salmón Cira aquesta vegada. Això. I ja està. Sort de Grècia, tu. Entre Califatides i Pedro Lalla, ja ho tenim tot. Apa, jo no he de dir res més. Recordeu, always looking the bright, el side of life, sempre mireu el cantó bo de la vida i no mireu el 9,8% d'inflació, que realment és espectacular i que farà que molts de vosaltres decidiu no gastar en segons quines coses. Jo us diré, coi, si heu de gastar en algú, gasteu en llibres o gasteu en els comerços del barri, que són la penya que teniu per allà al costat. Apa, vagi bé. Escolta'm, feu un nat i que no m'hagi de trucar a la policia, que ja sabeu que és molt cansat, molt cansat, molt cansat anar a comissaria. Apa, adéu. Ara no podré aquí. Era aquí.